Juli, per què és important per a les empreses i l'economia el comerç exterior? Doncs en un món altament globalitzat i amb les cadenes de valor també molt globals, el comerç exterior és una eina fonamental. Permet que les empreses puguin accedir a un mercat més gran, potencial de clients i també a nous proveïdors. Entenc aleshores que el número d'exportadors és un bon indicador de la competitivitat d'una economia. Així és, quan les empreses han d'obrir un nou mercat, per ser més competitives, estan obligades a innovar en producte, a innovar en serveis, a ser més competitives en preu. Podríem dir que la internacionalització és un motor d'innovació. Interessant. I quins serien els principals riscos tant per a importadors com per a exportadors? Doncs en el cas de l'exportador, afrontaria tres riscos principals: el risc d'impagament, el risc país i el risc de tipus de canvi. I per part de l'importador, afrontaria el risc de cancel·lació d'aquesta comanda o que la mercaderia no arribi amb els temps i la qualitat que s'havien pactat. Entre aquests riscos has parlat del risc de tipus de canvi. Podries explicar-nos una mica més en què consisteix i com ho gestionen les empreses? Així és, el risc de tipus de canvi s'origina quan les divises en les quals operen l'importador i l'exportador són diferents. Llavors, aquest mercat de divises que fluctua pot arribar a originar una pèrdua. Per exemple, una empresa espanyola que vengui als Estats Units i rep el seu pagament en dòlars, en cas de que hi hagi una depreciació de l'euro, podria acabar originant-li una reducció del marge comercial o una pèrdua. I ja per acabar, les institucions financeres, quin paper juguem en el comerç exterior amb les empreses? Doncs un paper molt rellevant, perquè tenim eines i les posem a disposició de les empreses per reduir o eliminar aquests riscos que hem comentat anteriorment. Gràcies, Juli. Gràcies, Josep.